T'agradaria tenir un parc natural a l'Hospital Universitari Mutu de Terrassa? Acompanya'm! Hola, em dic Judit Linares i soc llevadora de sala de parts. Us presentaré la unitat de baix risc obstètric. El nostre objectiu és crear una experiència individualitzada, aconseguir un entorn íntim, càlid i segur, respectar la fisiologia del part natural i les necessitats de les mares. La unitat és liderada per llevadores, on el nostre acompanyament és essencial en l'atenció del part. Les mares tindran l'opció de gestionar el dolor a la banyera o a la dutxa, on es pot fer la dilatació, mitjançant auscultació inalàmbrica, la qual permet llibertat de moviment. Disposem d'altres mètodes com l'òxid nitrós, la pilota, aromateràpia i el multitrack, entre altres. La hidroteràpia, immersió a l'aigua, durant la fase de dilatació aporta grans beneficis i una experiència molt satisfactòria. Recomanem que planifiquis com vols donar llum en conjunt amb els professionals que t'acompanyaran. T'esperem!